Hola, Puigeret Lovers! Què tal? Com esteu? Jo, veureu, avui vos porto una nova recepta perquè resulta que jo, com estava a l'oratge d'estos dies que ha plogut, m'han entrat a mi ganes de fer-me unes llentilles. I jo estic ja, no sé vosaltres, amigues, però estic jo ja en plena operació triquini. Aleshores dic, vaig a fer unes llentilles, però no me les volia fer jo en carn, en embotit, en cansalà. Dic, vaig a provar una cosa, amb peix. Què tinc jo dins de casa? Que era el més paregut a peix, i resulta que tenia jo, que per cert, mireu això, encara tinc fideuà de l'altre dia. Això és el Tupperware del meu fill, que ho fica ahí, Víctor Alemany. Té 5 anys, el xiquet, 5 anys i porta el tàper imagina't, que és un tàper ja de collidors de taronja. Bé, com vos dic, jo tinc peix, però què tinc? Moixama, no ho va provar mai, m'aveien les llentilles però no tenia res previst, però la moixama és dura, és bona. Vaig a fer-la a la Thermomix, també vos ho dic. Els ingredients, mireu això, són llentilles que les he hagut de posar a remulla. Però m'ha recordat a les 12 de posar-les a remulla. Que veig tu també quina cosa, que m'envia gent a la lluna, que ja estan investigant tractaments per a tots els tipus de càncer i encara hem de posar les putes llentilles a remulla. Carlota, ceba, li vaig a posar pimentó, però atenció, un Eugeni consell, amics i amigues. Jo els pimentons els compro congelats, jo som molt del congelat, però uns que ja van trossejats. Per què? Per què faig això? Perquè a voltes m'hi passa que em compro un pimentó, gasto un tros, l'altre que sobra el fica dins la nevera i els dies van passant, i aquest tros de pimentó que queda no l'acaba i arriba un moment que obris la nevera i el pimentó el diu bon dia. Però hi ha algunes coses que a mi no les gaste molt i per això les compro congelats, perquè les tinc ahí i les vaig gastant, saps? Però si no em passa com la mitja llima que tinc ahí en la nevera des de cap d'any. Que al principi dius, bueno, ja la gastaré. Després dius, bueno, doncs perfuma la nevera, però és que ara ja no fa res, està seca i de fet no sé ni on està. Sé que està per darrere d'algo, però no sé ni on està. Una altra cosa important, que és el llorer este que està, no sé a sol temps que tindrà, jo crec que està així des que vas comprar este piso, fa 5 anys, i ahí està, tampoc no el gastem molt. Mira-lo, és que este té esta merda, En sèrio, mireu, això no sé si sabeu que té ahí com polseta, com un... Per a tallar la ceba i no plorar, resulta que plorem perquè la ceba ens irrita la pituïtària. La pituïtària es coneix, és una cosa que està... Jo no sé on està la pituïtària, tampoc m'he preocupat per buscar-ho. Però me'n van dir a mi que amb una pinça tu tapes el nas o deixes de respirar per el nas i es veu que ja la pituïtària ja està protegida. És respirar per la boca. La pituïtària. Vegis tu quin nom. Faig una santa. Ai, Santa Perpètua i Santa Pituïtària, líbranos del mal. La moixama, he de dir que és un dels meus menjars preferits. Esta la tallaré en tacos i esta ni per a sopar els xiquets. Ja vos diré si ho han menjat, si els ha agradat o què. Meus fills mengen de tot. Jo els acostumo que mengen de tot. L'altre dia els vaig donar un plat de bajoqueta bòbia. Un plat de bajoqueta bòbia. Ni pernil ni res. Bajoques, com si foren animals. Mengeu bajoques. I ara ja no és el que jo vull, ara ja mana ella. Perquè la Thermomix ja t'ho va dir. 350 grams de les llentilles. Lentejas remojades, lavades i escorrides. En l'erta de veritat, que no li facis cas, En l'erta. $100 gramos de chorizo en rodajas. Ara, vaig a enganyar-la. I ella pa cadins. I és la moixama. Veurem això a l'experiment este. Siguiente. I ara... Està pitant ara algú. Ah, ja sé qui és el que està pitant ara. Això és l'altra, la major. Això és la llevaora, que també pita quan ja està per estendre. Perquè piten les dues. Esta és la menuda, ella pita quan acaba. Després està la major, que és la llevaora, que també pita per a que vagis allí a atendre-la. Ale, va. Ara vaig! I ara ja gires... Veus? Ja ha callat. Ja m'ha sentit. Ja està ella treballant-ho. 30 minuts, vinc, ho obric i ja vos dic com està. Ja ho tinc així, vaig a tastar-ho, encara no ho he tastat, de veritat, a veure això com està. Ho he tingut ahí gelant-se perquè cremava. Pues sincerament, què voleu que vos diga? Pues unes llentilles amb gust a moixama. Tampoc era cap misteri. Si esteu així en plan operació en triquini, com és el meu cas,
Pues jo crec que molt saludable, molt saludable. Però vaja, que tampoc és que vas donar-me ara a mi una estrella Michelin. No, es menja bé. Però no res de l'altre món. Però bé, si teniu idees per a coses que voleu que cuine, digueu-me-les, poseu-me-ho en els comentaris. Adeu, Puigeret Lovers. On està la moixama? N'havia d'haver posat més, me cago en l'hòstic.